Hola, bona vesprada. Un dia més estem així amb vosaltres per fer el programa El Peliculón. Com ja sabreu, comentem pel·lícules d'actualitat, altres més antigues, de diversos gèneres. Bé, allò que anem buscant, triant i que ens agrada. Avui tenim dues pel·lícules. Pepe, a veure, ens dius tu el títol i qui són els directors? Sí, bé, tenim avui La casa Gucci, de Ridley Scott, i després tenim Nightcrawler, Merodejador nocturne, de Danny Gilroy, paregut. Sí, este director no és tan conegut. Sí, no sí. És com Ridley Scott, que té tantíssimes pel·lícules i, clar, moltes molt conegudes. Crec que o Jake Gilroy, perquè ja dic que és un director no massa conegut i de prendre els noms, hi ha tants directors que te lies. Jo, per exemple, una vegada a l'institut me digueren, vaig començar a dir director de Corea del Sur i vaig dir noms tan raros i al final ja estava jo un poble, vaig dir 6 o 7 i ja m'ho imaginé. Ja, que no s'ho creien i clar. I més en Coreà. I en Corea del Sur sí que té un gran cinema, per cert, no? He guanyat Oscar, Bong Joon-ho, de Paràsitos, que tal vegada la projectem. Bé, pues aquestes dues pel·lícules, una és d'actualitat, com és La casa Gucci, de l'any 2021, i Nightcrawler és de l'any 2014. Sí, efectivament. Hem triat, que Ridley Scott, que 84 anys i fent pel·lícules, i tinc entès que tal vegada vull fer una sèrie al voltant d'aquestes dues grans pel·lícules que té i que són Alien i Blade Runner. L'altre dia a la ràdio estaven comentant-ho i era justament Bollero qui dia deixeu-lo en pau, no toqueu Alien, no toqueu Blade Runner, no toqueu aquestes dues obres mestres, perquè les coses, quan estan ben fetes, no n'hi ha que tocar-les. Sí, dues pel·lícules, de culte, no? Sí, clar, de culte vas començar De fort. ficció, però molt bona ciència-ficció. Sí, la primera pel·lícula... Ell va començar fort en una pel·lícula d'època, Los duelistas, una pel·lícula que està prou bé, que jo pensé que podíem inclús projectar en el cinema a València. És que qualsevol de Ridley Scott se podia projectar. Tal vegada, problema que jo veig per al cinema a València, algunes pel·lícules és que són molt llargues. És a dir, aquestes de Ridley Scott, que a mi l'último duelo de l'any 2021 va agradar prou, inclús em va agradar més l'último duelo que La casa Gucci, en fi. I La casa Gucci, com l'último duelo, és que són llargues, són 2 hores i mitja. Sí, un poc massa llargues. Sí, ja se fan les 12:30 i, clar, és un dia entre setmana, com és un dijous, i hi ha gent que li ve un poc mal, no? Sí, que s'acabi tan tard. Bé, ja anirem mirant, si no les deixem per al cinema d'estiu, no? Sí, podria ser. Aquestes més llarguetes se poden fer allí en el pati del col·legi i no donar tanta pelea, gitar de tard. Sí, són tal vegada més adequades perquè l'estiu tot el món viu i n'hi ha més temps, pareix que no costa tant gitar-se tard i clar, i més si estàs de vacances. Sí, ja anirem organitzant. Bé, què fem? Posem alguna cançó per començar en esta pel·lícula, en La casa Gucci, que té una banda sonora xulíssima. Sí, que com és els anys 70, 80 i part dels 90, doncs aquesta música està ahí. Allà anem. Modernissimo, porto maglione strano che piace a me. Con il maglione ne piace star, i suoi capelli li arrivan qui. Io sono tanto innamorato perché va sempre in giro così. La vita triste non fa per lei, le poesie non legge mai, le vuole solo sentire un disco e poi scatenarsi a ballare. Ma che Chopin e Bach e Liszt, per lei esiste solo il twist. La gente ride perché la sua eleganza non sa capire, però io l'amo perché è moderna e nessun'altra in gamba così.
Bé, ahir hem tingut a Pino Donaggio, Efectivament. Bé, doncs jo vaig a comentar només algunes pel·lícules de Ridley Scott que vos sonarà, que són tan famoses, ja he dit Los Duelistas, com de l'any 77, com Alien de l'any 79, Blade Runner del 82, pel·lícules mítiques que recordarem tots, Thelma i Louise, no? Sí, molt bona. Molt bona, l'any 91, eixe road movie, Dos xiques, fantàstica. Gladiator, que va guanyar l'Oscar, Gladiator, Russell Crowe, etc. 2015 Marte, bueno, estic votant-me moltes perquè com resulta que té tantes que... I aquestes dos últimes, de l'any 2021, els dos justament Adam Driver d'actor, no? Sí. Sí, pareix que és un xicón que l'hem vist últimament prou per la pantalla. Sí, ha fet diverses pel·lícules estos últims anys, sí que n'ha fet unes quantes. Sí. Bé, doncs... dius l'argument o parles dels actors? Jo aniria primer a presentar els actors d'esta pel·lícula. Vale, sí, I així ja sabem qui és cada un, més o menys. Sí. Sí, doncs mira, ja tenim com a actriu principal a Lady Gaga, que en el paper de Patrizia Argani, que és la dona de Maurizio Gucci. Sí, ja va interpretar La nació d'una estrella, que va estar molt bé, Sí. I Ridley Scott va comentar d'ella que li agradava. És que és una bona actriu, esta xica. Està... Una gran cantant i una bona actriu. I se va preparar prou, practicant l'italià. Sí, ella és d'origen italià. D'origen italià, i volia entrevistar-se en la autèntica, però no la deixaren per contracte, en fi, no anem a entrar. Bueno, això són ja els intríngulis del món del cinema. Però ho fa bé, o sigui, l'ha caracteritzat molt bé, li sembla molt a l'autèntica Patrizia. Després també tenim, com has dit tu, Pepe, Adam Driver, que fa el paper de Maurizio Gucci, també molt bé. Molt bé, sí. Ja te'n recordes que el veiem en Patterson, de Jarmusch, un dia de la poesia, que projectaren una pel·lícula de Jim Jarmusch, el gran director independent americà. Jo també fa poc el vaig veure en la tele, feren Infiltrados en el Ku Klux Klan. També hi de Spike Lee, i també estava ell. I jo l'he vist també en Història d'un matrimoni. Sí. Justament a Scarlett Johansson, que diuen que no està molt guapa, que diuen, recorda algú, diu, és que no està guapa. Collins, és que allí... No sempre pot ser, no? Si no és guapa, bueno, és bona actriu, no? És bona actriu, sí. I jo crec que sí que és guapa. Sí, però jo recordo que Bollero dia, és que sí, en Història d'un matrimoni no és així guapa. En fi, que a voltes la bellesa fa que les actrius t'enamores de l'actriu, t'enamores de la pantalla, t'enamores del cinema. Bé, això ja són coses de cada un. Bé, tenim una altra interpretació molt bona també, que és Jared Leto, que fa el paper de Paolo Gucci, que són els cosins, i este xic és actor i també és cantant. Sí. I bueno, fa un paper... Pues de veritat que ho fa superbé, Sí, perquè és el tonto de la família o el que pensa... Sí, a més està caracteritzat molt bé, que no sembla ell, Després també tenim el conegut actor Jeremy Irons, en el paper de Rodolfo Gucci, que és el pare de Maurizio. Sí, bueno... També molt reconegut actor. Bueno, La Misión, Inseparables... Jo recordo en La caja xina, de Wayne Wan, algunes... pel·lícules, Madame Butterfly, en fi, és un actor prou reconegut i prou afamat. Molt. I un altre que també coneguts per tots, Al Pacino. Bueno, ja... Què dir d'Al Pacino? Bueno, pues que ha fet tantes coses des del Padrino i últimament l'irlandès, junt a Scorsese, algunes pel·lícules de Brian De Palma. Jo recordo també, te'n recordes Hit, de Michael Mann? Robert De Niro, aquest enfrontament, Robert De Niro, Al Pacino, sempre aquests duos, no?, que ha fet. També fa un bon paper, que és el Aldo Gucci, és el germà de Rodolfo. Sí. També té un paper destacat. I també ja contarem un poc una anècdota sobre aquesta actriu, Salma Hayek, que és la pitonissa Pina. Sí, la que encarrega... És que, claro, estem parlant d'una pel·lícula de la tragèdia de la família Gucci. Sí. Què ha passat ahir? Perquè va ser assassinat Maurizio Gucci, doncs és un poc... Ara anirem contant-ho. Ara anirem contant-ho, efectivament. I diré, bueno, ja que ho he comentat un poc, el que volia comentar de Salma Hayek, no? Que és ni més ni menys que és l'actual dona del propietari de la marca Gucci. Sí, d'una empresa que té accions i té, prou influència en Gucci, que justament al final de la pel·lícula sí que és això, que
lo que són els Gucci, la família originària, ja, els propietaris avui en dia no n'hi ha cap. No, ells no estan al càrrec Ella de no estan l'empresa. al càrrec. Ahí pareix que així apareixen estos dos personatges, no? Que apareix, pues, com se diu? Rodolfo Gucci. Els dos germans, Sí, vols dir? i Aldo Gucci, no? Sí. Però que el pare d'ells Sí, va ser el fundador. va ser el fundador de la família. I Mhm. això que diuen que el iaio crea l'empresa, Els els fills fills... la mantenen i d'aquella forma i els nets la dilapiden, no? Sí. Pareix que Se'n va a complica, pique. se'n va a Sí, pique, hi ha no? una trajectòria ahí que Això diuen s'ha complit en alguns llocs. Jo no sé si Així diuen- canals també. No sé si s'ha complit en canals, en el Cira diuen que la videsa també, Així, però no així, sé, així. això ja els estudiosos del tema podrien estudiar i donar-nos lliçons. Bé, ja, bueno, també direm que creguem que ho sabreu, el que és Gucci. Gucci és una marca de moda italiana, però, bueno, d'articles de moda, però Alta gamma. d'alta gamma, de molta alta gamma. No està per les butxaques de tots. I no, tu has tingut algun Gucci? Jo crec que no. Ni d'imitació. Pues tampoc. Jo penso que hasta les imitacions eren cares. Apareix el tema de les imitacions, Sí, Allí, també. quan ella, que és Patricia Reggiani, li diu al tio de Mauricio Gucci, del marit, que és Aldo Gucci, que és el Pacino, li diu, escolta, és que he vist que la cuinera, la empleada, també... Pues tenia un bolso. Tenia un bolso d'imitació, i aquell li pega li va dir una cosa que tal vegada siga certa, no? Escolta, les imitacions mos afavoreixen. Sí, Perquè ell estava a favor de que se vengueren imitacions. Sí, perquè passa això, no? Que a lo millor la gent que té diners no vol imitacions, encara que siguin perfectes. O sigui que n'hi ha una distinció entre la classe alta que compra originals i aquest poderío de tindre original, un Gucci, i després pues, la gent del poble, nosaltres, no? Que són imitacions. Jo la veritat és que tampoc tinc, no sé, esta alta costura o estes modes o estes firmes no m'han atret mai. Jo suposo que n'hi ha gent que li agradarà, per això guanyen tants diners i són tan multimilionaris, perquè claro, és que la família tenia a muntó de diners, i ahí Sí. pues comença un poc la història, no? Per això ve el que acaba com va acabar la Sí, família. perquè és Patricia Reggiani, que coneix en una discoteca pues, a Mauricio Gucci, no? I va darrere d'ell. Encara que en la realitat crec que va ser al contrari, però bueno, no anem a entrar ahí. I estava pues, aixina, no? Que Patricia anava darrere i ahí en la pel·lícula La Casa va darrere d'ell la casa, o sigui que se fan ell i son pare, que és Jeremy Irons, Rodolfo Gucci, no li pareix bé. No, clar, la considerava una xica de classe baixa i no pensava ell que tenia un nivell com a pertànyer a la seva família. Sí, Ja li ho diu al fill, diu, estava darrere de la teva fortuna. home, ella tenia diners, però sí, tant, la seva família també era tenia prou diners, però tant com a sona. empresaris de De transport. transport, el seu pare tenia camions, Sí, sí. però clar, el pare no considerava que era del seu estatus social. Sí, no era del seu estatus, no sé si... Sí. Bueno, com va acabar també, tal vegada el pare va acertar, perquè ella al final, bueno, no contarem el final, direm 4 cosetes, no? No, ja, sí. Ja se sap, la viuda negra Mm. té el mal nom, etcètera, no? Bueno, i què més? Bé, doncs mira, ja has començat tu dient com es van conèixer i això. Una discoteca. Sí, i clar, el pare ja es posa fort en contra d'esta relació i amenaça el fill en desheretar-lo, però ell vol continuar endavant en la relació. I li diu, pues mira, a mi me dona igual que em desheretes. Sí. I així no ho fa. Bueno, trenquen, no? Els pares... Sí, es deixen de parlar. Bueno, el pare era viudo, la mare va morir. Sí, La mare era una actriu i va morir. I el pare també estava malalt, tenia problemes de salut i estava prou malalt. Bé, però este xic, Patricia, pues, l'encandila de manera que Maurizio abandona la casa familiar
i se'n va a viure a la casa de Patrizia, amb els pares. I comença a treballar... Sí, dona feina, sí, els camions. Comença a treballar allà on tenen el magatzem de camions, netejant camions. Netejant camions, pareixia prou content, inclús pareixia que en aquest moment no tenia massa, Mauricio Gucci no tenia massa ambiciós per el tema de la moda, dels diners, pareixia que anava per lliure, no? Sí, ell vivia molt còmodament, era jove i bé, no es preocupava massa de com se guanyaven aquests diners. Ja. No? Però ella tenia altres visions de la vida. Sí, era més ambiciosa. Més ambiciosa, no? Sí, al final veu la fortuna i, clar, ahir pareix que ella se queda embarassada d'una xiqueta, sí, i ella pues lo que intenta és aproximar-se i sobretot intenta aproximar-se primer al tio, no? Sí, el tio que és Aldo, Sí, Aldo, Al Pacino. que és Al Pacino, sí, i bueno, fan bona amistat en un tio. Sí, sí. El tio Aldo era més campechano, podríem dir, més que el pare de Maurizio. I bé, fan bona amistat, ells dos. Sí, també fa amistat en Paolo. El Paolo, que era un poquet... Tarambana. Tarambana. I ja anava per lliure, anava per el seu compte, i bé, el pare no estava massa content en el que feia este xic, perquè ell tenia les seues pròpies idees, i bueno, va arribar un moment en què ell comença a fabricar moda amb la marca Gucci per el compte d'ells, sense demanar pareixers a ningú de la societat que tenien, familiar. Sí, pareix que al final este matrimoni se reconcilia en el pare, no? Que pareix que vulgui reconciliar-se. Sí, perquè ja es diuen que el pare està molt malalt i que no tardarà en morir. Tenen una xiqueta, el compren un pis en Nova York, no? Sí, clar, un superpiso. Un superpiso, bueno, és que quan comentem és que estem parlant de molts diners, és a dir... Sí, bueno, i fan coses que no són èticament, com diríem, en este món en este món que es manegen ells, això és el que sol passar. Bueno, hi ha enfrontaments entre Maurizio i el cosí Paolo, però realment qui està darrere és ella. Ella pareix que és la manipuladora, la que vol fer-se en tota la fortuna. Ella vol manipular perquè vol quedar-se la part també del tio. Sí, bueno, fa que el fill Paolo denuncia a son pare, Aldo, per fraude fiscal. Sí. I després ells denuncien el que és Patrizia Reggiani al fill, a Paolo, per imitació. Total, que al final volen desfer-se d'ells. O sigui que la Patrizia era, bueno, volia fer-se en tot, la veritat. I també, però Patrizia també ne fa de les seues, O sigui, falsifica la firma del sogre, o sigui, de Rodolfo, en el tema de les accions, quan hereten. Sí. No? Perquè aquestes accions estaven en l'aire. El pare no havia fet testament i això, què passava? No està insignat, i quan l'abogat ho diu, doncs ella, ni corta ni perezosa, falsifica la firma i les accions, clar, passen al marit. Ja té el marit la meitat de l'empresa. I ella volia l'altra meitat de l'empresa, també. Sí, volia tot. Però de vegades dius, aquestes grans empreses, quants xanxullos hi ha darrere i que no coneguem? No? Segurament. Segurament, si molts dels multimilionaris tirarem arrere i farem una revisió de com han lograt aquesta fortuna, tal vegada ens qüestionaríem certes fortunes. No te pareix? Sí, no, en esta pel·lícula algo se veu, i això que no es veu tot, perquè bé, són unes pinzellades d'un moment concret d'esta família, que és este matrimoni. Se centra més en el que va passar, que va passar una tragèdia al final. Al final és la tragèdia de que per el temps és que Patrizia ja se'n passa d'ambiciosa. Sí, bueno, ell també i controladora. I s'enamora d'un altre, ell. Sí, ell ja veu que hi ha coses que no li agraden massa, com que fa la seva dona, i tenia una amiga, ell de joventut, però al final, com ell té que fugir a Suïssa, perquè ja quan s'averigua la falsificació de les firmes, de les accions, va anar per ells també, i ell se'n va a Suïssa, i allí és quan coneix a l'amiga. Bueno, i podríem escoltar un tema, Edu, a veure,
Blondie, per exemple, o quin podem, Lola? A veure, quin Pues ficaries sí, tu? això està bé. Això està bé? Sí. Perquè és que n'hi ha tants temes en la pel·lícula, estic enamorat de la música de la pel·lícula. Bé, és la música que s'escoltava en aquells anys. Sí, la veritat és que quan veus o escoltes tots els temes és un repàs a la música de part dels 70, part dels 80 i part dels 90, no? Perquè, clar, la pel·lícula són pues, això, uns 20 anys o per ahir, des de que es coneixen, tant el Patricio Gucci com ella, Patricia Reggiani, Mauricio Gucci i Patricia Reggiani, fins que ella, pues, al final, pues, sí. encarrega a uns sicaris que se'l carreguen, no? Sí. Ella, clar, no accepta que ell vulgui divorciar-se d'ella. No, Sí. Ella no ho accepta, això, i, clar, tenia una mentalitat també molt de la família, intenta convencer-lo que és el millor per als fills, bueno, per les filles, perquè en va tindre 2, però ell no cedeix, Ahir sí que ell es posa fort i ja no cedeix a les manipulacions d'ella i va a per el divorç. Sí, ella pues consulta esta pitonisa, que és Salma Hayek, Pina, i Sí. Pina és la que li facilita la història, no? Sí. I bueno, Ella estava molt enganxada a aquest món tan exotèric. esotèric, sí, anava molt a visitar a la pitonissa. Sí, la pitonisa I, li diu això, tu normalment seràs rica, ja que ja és quan s'il·lusiona, clar, no? ja, pues ha sigut de veres, no? Te'n recordes la tatxa de Macbeth, les bruixes, que tu També. seràs rei, ara és la pitonissa, tu seràs rica, i és quan ve l'ambició. A mi, en aquest aspecte m'ha recordat de Macbeth, sempre m'equivoco, Macbeth, de Hamlet, no, és Macbeth. La pitonissa Pina, Salma Hayek, li diu seràs rica, i ve, pues bueno, pues, aquesta ambició que al final ella pues, Sí, li demana... no té contenció ni mesura, podríem dir. Li demana consell, què pot fer, mira, a veure si es podria envenenar, però diu no, que el verí deixa rastre, ja que fer una altra cosa, i esta dona se cega tant que és que vol matar-lo a l'home, perquè ja no es deixa manipular per ella, i bueno, pues contraten a uns sicaris per mig de la pitonissa i de Pina, contraten a uns sicaris sí. per a que el maten. Mirant la vida d'esta persona, que comentaven que li agradava tant els diners que preferia estar en un Rolls Royce encara que estigués amargar que ser feliç en una bicicleta. És a dir, aquesta qüestió dels diners, que jo penso que és una malaltia. Jo penso que en el fons és una persona malalta i buscant la felicitat
en llocs que tal vegada no pugues trobar-la. Diners, perquè al final busques els diners i mai tens prou. Sí, pues, Sempre vols un poquet més, no? Un poquet més. Què passa? Que no pots controlar-ho tot, no? I quan el marit se'n va, perquè el marit té la seva voluntat i vol anar-se'n, ella no ho accepta. I, clar, ahí tens un problema que va fer que, bueno, que Patricia, al cap de 2 anys de l'assassinat, perquè l'assassinaren allí en Milà, ell venen de Florència, però en Milà, les oficines Gucci, sí, a la porta, i al cap de 2 anys, era curiós, no?, perquè quan les fotos que se veuen són d'ella plorant quasi, no?, eixa persona cruel que està aparentant, que està dissimulant, que en el fons està contenta i té que aparentar i ho fa tan bé. I això és un tema que també veurem en la següent pel·lícula, no? La de Dan Gilroy, que m'he equivocat abans en el director, de Dan Gilroy, el de Nightcrawler. N'hi hauria que veure quin grau de psicopatia tenen. Sí, per exemple, en Nightcrawler la següent sí que parlem de psicopatia, descaradament, però bueno, no toca ara. I estagueren a la presó, no?, molt de temps. Jo sé que ara està fora. Clar, és que es va averiguar tot. O sigui, al cap de 2 anys... Es va averiguar que darrere de la mort de Maurizio estava la seva exdona. Sí, que estava... Bueno, i també va estar la Pidonis en la presó. També, Tina, home, clar, ella va ser la que va incitar, còmplice de la còmplice, tot. la que li va buscar als sicaris, la que la va convèncer... Sí, tot això és un fet real, és un fet real, tal qual. Igual no és el 100% que va passar, perquè, clar, en totes aquestes històries pues, cada un té la seva versió. I, bueno, la pel·lícula què tal? A mi em va agradar. Em va agradar. Interpretacions, bé, no? Sí, les interpretacions molt bones. A voltes Adam Driver diuen que a mi recorda Patterson de Harmuch, era un poeta, no sé, m'ho creia més. Així sempre és una cosa, pareix un xicot molt serio, i ella un poc loqueta, encara que diuen que per entendre els Gucci és difícil comprendre perquè estaven tots un poc loquets, no? Mira com acabaren. En presó, assassinats, sí, los ricos també lloran. Sí, el cosí Paolo Gucci també va acabar arruïnat, també. O sigui que, i també una cosa del per què avui en dia ningú de la família Gucci està al càrrec de l'empresa. És que al final Maurizio va comprar les accions del cosí, Paolo, i també les de son tio, Aldo. Es va fer ell en l'empresa, al 100%. Però també ell va tindre una època de molt de desmadre, molt de gastar sense control. I va vendre una part de la seva empresa, la va vendre a una companyia, Interscope, crec que es dia, a una forta empresa, no, internacional. Però, clar, estos van parlar amb el seu advocat, en el de Maurizio, el seu home de confiança, i es van reunir en ell i pues, li van cantar les veritats. Va dir, bueno, és que tu no pots anar per ahí dilapidant els diners i tot a compte de la casa Gucci. Quan són les teves coses personals, és que així no anem bé. El que fan els nets, no? Els iaios treballen, els pares... Gastava sense control. I els nets ho dilapiden, van de festorra... Això em pareix que sí. Ell tampoc estava ja... molt implicat en com funcionava o deixava de funcionar la firma Gucci i contrata també a un dissenyador que és Ford. Tom Ford, no? Te'n recordes? Tom Ford, que per cert... molt bo, era un dissenyador molt bo. Sí, que el protagonista de la pel·lícula, la que anem a veure, Jake Gyllenhaal, ara no me'n recordo el nom, Jake Gyllenhaal, bueno, que també té una pel·lícula sobre Tom Ford. Tom Ford, que veurem Animales Nocturnos. Sí. En el Cine València, gran pel·lícula, Animales Nocturnos. També recomanar del dissenyador cineasta Tom Ford, Un hombre soltero, crec que es dia, vaig veure fa temps, Un hombre soltero, però Animales Nocturnos, recomanar-la tant com Un hombre soltero. En fi, la seva moda no és assequible a les nostres butxaques, però almenys les pel·lícules sí. Sí, també és un bon director. Sí. I bé, així n'acaba la firma Gucci, que degut a este mal cap també de Maurizio, què fan? Li fan veure que ell no està ja pa dura l'empresa. I també, de certa manera, el forcen a que venga les seues accions i aquesta empresa, Interscope, compra
totes les accions de Gucci. I així és Sí, quan la sí. família Gucci deixa de portar la empresa. Sí, bueno, avui dia continua Gucci, no? Sí, continua. Però ningú de la família Ningú ja. de la família ja ha entrat ahí. N'hi ha alguns que s'han dedicat també al món de la moda, però no amb la firma Gucci. Això pertany a una empresa i ja, com he dit abans, el marit de Salma Hayek, l'actual marit, és un empresari francès que està ara al capdavant d'esta firma Gucci. Sí, sí. Que cosa és la vida. I, bueno, una altra musiqueta que posem Self-Control. Sí, i acabem ja en els Gucci. En el Gucci. Bé, Bueno. ahí teníem autocontrol, És el que feia falta un poquet ahí en la casa Gucci. Sí, bueno, així és la següent pel·lícula. Sí. No sé què passa, perquè anem a parlar ja d'una gran pel·lícula, pense jo. Sí, no molt coneguda. No molt coneguda, encara que sí, els actors sí que són més coneguts, sobretot Jake Gyllenhaal, que de quan en quan me lié, i se diu Nightcrawler, és merodejador nocturne. Sí. És el protagonista, Sí, una pel·lícula del 2014. Bueno, el director Dan Gilroy, pues, no té molt, la veritat. Esta va ser la primera pel·lícula i la veritat, va començar, mare meua. Sí que és una persona que s'ha destacat per els seus guions, era guionista primer que res, però que esta pel·lícula, la primera, una pel·lícula del 2014, també una altra que està bé, Roman J. Israel, que junta a Denzel Washington, Colin Farrell, però jo pense que esta primera pel·lícula, la veritat és que ho borda, perquè té un tema conflictiu, no? El tema, primera també jo pense que dels psicòpates aplicat a les informacions nocturnes, no? Els noticiaris ixos amarillistes o grogueig o com se diga, que la són premsa sensacionalista, la premsa no? sensacionalista de nit, i també culpable nosaltres de... que la gent li agrada veure. Que la gent li agrada veure quan més sang, més bèstia, més morbo, més truculent tot, pues pareix que mos agrada més, no? I té més audiència i, per tant, són els que guanyen, no? I, clar, culpa dels espectadors, no? Perquè on està el límit de lo que podem mostrar i el que no podem mostrar, no? Això és un problema.
Sí, i ahí, en esta pel·lícula sí que es veu molt bé tot això. Sí. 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 Bueno, actors... Sí, millores, diguem, ja. Sí, dis-ho, si vols. Sí, Ho dic jo. Sí, així, diguem, també l'actor principal és Jake Gyllenhaal, que és Louis Bloom, el protagonista. Sí, bueno, dir que també el teníem en la pel·lícula de Tom Ford, Animales Nocturnos. Sí, ja. I jo recordo haver-lo vist fa poc, te'n recordes? Donnie Darko. Donnie Darko, que era molt jovenet en aquesta pel·lícula. Jovenet, però també el teníem en Brokeback Mountain. També és un dels dos protagonistes. També en dues pel·lícules de Villeneuve, que Prisioneros, que crec que és la primera de Villeneuve als Estats Units, Prisioneros, que l'han projectat en el Cine València, per cert. Bueno, Cine València no, quan estàvem... En l'aula de cultura. En l'aula de cultura, quan començàvem a fer cine, perquè abans fent documentals, abans de fer cinema al Cine València, fent cinema a l'aula de cultura. I també en Enemy, que és una adaptació de Saramago, per cert, també de Villeneuve, no? Jo sempre dic que el Villeneuve que m'agrada quasi el Villeneuve del Canadà d'Incendis, però bueno, són coses meues. Bé, està bé, però també en una pel·lícula fa poc, del 2018, de Jacques Audiard, Los Hermanos Sister, que bueno, una pel·lícula que està bé de vaqueros, també està prou bé, per cert. Sí, aquest actor pues també ja té una fama, un bueno, en la seva trajectòria. I tal vegada, no sé si siga el seu millor paper... No sé, bueno, això ja cada gust... És que el paper és difícil. És difícil, no? Aquest personatge és... Bueno, és difícil de digerir. Un psicòpata, vull dir-te. Quan parlem de... Claro, jo, quan parlem de psicòpates, de llibres de psicologia, no? De Robert Hart, el major especialista en psicopatia, pensem que els psicòpates són assassins en sèrie, i un psicòpata pot ser que no te mate el cos, però sí te mate l'ànima. Ahí està. I ese és el tema. I clar, ells diuen que és l'1% de la població. Gent que no té escrúpols, que van de bondadosos, són actors consumats que te sedueixen i al final t'exprimixen fins la sang. I no tenen empatia, no? I un tema també dels psicòpates és que substitueixen els sentiments que no tenen per deliris de grandesa. O sea, ells tenen la grandesa, ser, manipular-te, burlar-se de tu, ser superior. I ahí se veu en la pel·lícula, no? Sí, se veu en este personatge, que és el que fa per aconseguir el que vol. Sí. Està. Bé, també teníem una actriu molt famosa, que és René Russo, en el paper de Nina. El paper de Nina, sí. Que és com, diguem, que és la directora d'esta cadena de televisió. De noticiaris nocturnes, sí. Que ell treballa per a aquesta cadena. Que també li agrada l'audiència i quan més sang, millor. Sí, todo por la audiencia. Todo por la audiencia. Sí. La ètica es queda per acá. I també tenim a Riz Ahmed, com Rick, xic que treballa amb ell, en el cotxe amunt i avall, sempre. I dir de Riz Ahmed que el veurem prop en el Cine València el dia 3, que comencem el cinema i tindrem Sound of Metal i és este xic el protagonista, Riz Ahmed. I també jo el recorden de Night Of, la sèrie de l'HBO, la gran sèrie de l'HBO, i també Los Hermanos Sister, sí, també ha fet ja cosetes. Que junta Jake junta el mateix elenco que estos dos. I, bueno, estos són principalment els tres actors que més destaquen en esta pel·lícula, encara que també està Bill Paxton com Joel Oder, Anne Cusack com Linda i Kevin Hamm com Frank Cruz. I bé, si ja vulgueu, Pepe, comencem a dir alguna coseta més. Què conté l'argument o posem la música? Jo posaria alguna de musiqueta per entrar... A veure, Edu no està, crec. No podem... Sí, doncs mira, anem dient coses de la pel·lícula, no? Sí, doncs ell, com comença la pel·lícula? Ell és un lladre de poca monta, furta uns cables, vol diners, perquè al final els psicòpates substitueixen, ja ho he dit, no tenen sentiment, no tenen empatia i se mouen per tres coses que mouen a la humanitat. Encara que ells van de cor, persones molt sensibles, però tot és una pantomima, perquè al final se mouen per sexe, diners o poder, per aquestes tres qüestions que pense que mouen a la humanitat. Ell al principi està furtant cables,
resulta que va vendre aquests cables, negocia amb una persona que ell s'ofereix per treballar, però no, la persona ella el reconeix i li diu que no, que tu és un lladre. Al final té que acceptar els diners, ell li agrada negociar, però li agrada negociar i triomfar. I al final pues, accepta els diners que li donen, però quan va a casa pega punyals al cristal, o sea, no se sent ell, no se sent reconegut la seva superioritat, perquè en el fons se consideren superiors. Però ell anant per la nit, perquè és una pel·lícula molt de nit. Sí. És tot de nit, nocturna total, no? És per clar, és que aquests successos solen passar per la nit perquè la cadena de televisió el que fa és a primera hora del matí bombardejar-te en notícies, podríem dir, sangrientes, no? Perquè quasi tots són assassinats, accidents, i el que fa la cadena de televisió és mostrar-te tot això que ha passat. Mostrar-te tot tots això. aquests accidents i tots els assassinats. I ell veu un accident i veu a estos freelancers de successos que tenen una cadena, tenen connectat a la policia per anar ell primers que res, que ningú, però clar, ahí veus ell que eixa sonriseta pícara, dic, així puc guanyar-me la vida. Que n'hi hagi un accident, que estiguen morint-se, que estiguen desangrant-se, que li dona igual. Li dona exactament igual. Ell veu l'oportunitat, un camí per a obtindre això. Sexe, diners, poder. Sexe, diners, poder. I no li importa res. Clar, no. És molt, molt ambiciós. És molt ambiciós. Jo sempre pense, si per esclafar una mosca te donaren €1.000.000, qui no l'esclafaria? Però és això, esclafes persones com si foren mosques. No t'importa mentre tu tingues diners, sexe o poder. No, ell no li ho diu a la dona a la que treballa allí en la cadena, a Nina, sí. I que ella estava al·lucinant en ell, perquè, bueno, tenia... Home, era bon negociador. Ho tenia, li encantava negociar per triomfar, per manipular. Però tenia el seu don, o sigui, que ho feia bé, i molt segur, una persona molt segura de si mateixa. Sí, ell sempre... Jo penso que estudia el paper en casa, a voltes jo veig que estava somriguent, és a dir, jo tinc que somriure i estava assajant somriguent. Sí. I com ell intenta manipular, al primer no pot i per això li pega les punyades, després al pobre ric, ja parlarem d'ell, i a Nina com intenta també fer-se en ella, no? Sí, sap conquistar-la i sap dur-la al seu terreny. Sí. I ella quan li diu, però tu a on t'agradaria arribar? I ell diu, jo a ser el jefe. Claro, vol el sexe, diners i xitar-se en ella, que també li diu, i manipular-la. En fi, bueno, Edu ja està així, fiquem el tema de Nightcrawler, que ho hem promès, tema nocturne. Bé, sí. Diguem, la música aquesta de qui és, no? De qui és? James Newton Howard. Molt bé, molt nocturna. Sí, no, però està bé. Sí. Bueno, veig que en la pel·lícula tot el que atrau i el que mos atrau no són
és la gent, el que més atrau és la gent rica i els assassinats, no? Com les del Gucci, no? Com la de Mauricio Gucci, és el que atrau, el morbo, els rics, els morbo, perquè és com dir, tu t'és ric, ves a espai i tingues por, perquè algú te pot fer això, i això és el que atrapa les persones en les imatges. A lo millor veure un pobre morir-se de fam, pues bueno, ja és massa, no és... Però veure això de los ricos también lloran... Sí, sí que és així, sí. Ja se veu en la pel·lícula, no? Sí, no volen saber res de la gent pobra. Sí. Sí, apareixen mansions, assassinats en mansions. Ell, que inclús traslada cadàvers perquè va davant, ell manipula tota l'acció del crim en tal... De traure l'exclusiva i la millor exclusiva. La millor escena, la millor gravació, les millors fotografies... Fa el que siga. Sí, és que li dona tot igual. Perquè, clar, això suposo que la cadena de televisió per la que ell treballa tinga aquestes exclusives, tinga més audiència, i això significa que a ell li beneficia en la seva idea que té ell de pujar dins de l'empresa. Sí, i també tenim això, la mateixa que en la Casa Gucci connectant, no? De vegades, esta persona si pujara i tu, quan estan dalt, te conten que han sigut unes persones honestes, que a base de treball i d'esforç han aconseguit ser multimilionàries, i tu quan rasques i rasques dius, mare meua, quanta runa n'hi ha. Això perquè és a dir, que darrere de certa meritocràcia que te venen, que jo he pogut fer-ho i tu si no ho has fet és perquè és un inútil, pues, tal vegada n'hi ha molta runa. Sí, també depèn de la gent, els escrúpols que tinga, no? I la ètica en el seu treball. Així es veu pues, que este xic és com és, però també perquè la directora de la cadena també ho consenteix. Perquè ella també vol aquesta audiència, tindre l'exclusivitat, aquest prestigi que dona, siguem la cadena la número 1. És que avui en dia es veu, quan ens donen aquestes notícies de les quotes d'audiència en televisió, esta cadena tant, l'altra tant, és com si això es donara un mèrit i Déu sap què, i fan qualsevol cosa per a pujar l'audiència. Sí, el cas de no sé quina cadena, era Antena 3, que no ho sé, lo de Nieves Herrero, el cas d'Alcácer, que entrevistava els pares, no? Jo ja no recordo la cadena que era en aquella època, però ja s'anava per tot. Era tremendo, no? Vull dir, eixe morbo, eixe sensacionalisme... Esta pel·lícula el que trata és això. On està el Jimmy, no? N'hi ha gent així, però és que un psicòpata com és este xic, com és l'U, però és que hi ha gent que també consenteix que aquesta persona faci el que fa. Sí, i com explota el ric, el pobre xic jove que necessitava diners... Clar, quan ell ja se considera que és el jefe de l'empresa, no, perquè no ha arribat encara a ser el director d'aquest informatiu, però ell contrata a uno fent-li creure que ell té una empresa i l'empresa només era ell. Sí. Però ja té a uno que treballa per ell, que li pagava 4 xavos... $30 la nit, però la nit que de vegades comença a treballar a les 7 de la vesprada i acaben... Li pagava una misèria al pobre xic. 12 hores, que el sou mínim, per la nit no... Clar, però el xic ho accepta perquè és un xic també mig indigent que no tenia ni casa on viure i li costa acceptar i se treballa perquè té que viure com siga. I bueno, és el seu, podríem dir el seu copiloto, no? El que li indica per on té que anar, per els carrers que té que anar, per arribar el més aviat possible a on està i ser succés, que s'han enterat que ha passat. I sempre amenaçant-lo en tirar-lo. Sí, si no complia. A part d'explotar-lo, amenaçant-lo. I jo també, no sé, el final, no? El final que ell prospera, té 2 camionetes... És molt cruel, molt cruel. Ja no paga res, són com becaris, ell ha pujat... En fi, on pot aplegar això? Ell no té límits, i la cosa més cruel que es veu en esta pel·lícula, a part de coses que ell fa, no? Com tu que has dit, manejar cadàvers. Sí. Manejar cadàvers per a que les imatges isquen
el millor possible. O sigui, Sí, ja ho que entenc, el ja, lleva sí. d'un lloc, el col·loca en un altre per ell fer les fotos i filmar de més a prop. Sí, Però el que fa en el seu company de treball... Sí, que ell, com havia intentat millorar les condicions, al final se'l carrega quasi ell. L'envia a un lloc a Clar. filmar que era molt segura. Clar. I també en un succés on ell sabia quins eren els assassins, però intenta connectar els assassins i la policia, en fi, que li dona tot igual. Vamos a ser un psicòpata, li dona tot igual. Fa muntatges i fa quedades entre policies i delinqüents per ell estar allí esperant-los per gravar-ho i portar-ho a la cadena de televisió. O sigui, era Tremendo. listo, es pot dir una persona lista, intel·ligent, Sí. però en una ment pertorbar. Un psicòpata. Sí, que li Quants n'hi importa ha? igual pues, que muiga qui siga i el company no era per ell, no era un company, era una persona que li servia pel seu propòsit i prou. Un buen patrón. Home, No, dic lo del buen patrón, la pel·lícula de Fernando León, ¿no? Però este era pitjor, Este era pitjor, Home, ¿no? prou més, este era un psicòpata. O sea, que n'hi ha gradacions i este ja és el colmo, ¿no? En certa manera es pot dir que ell havia mort al seu company. Sí, al company, i bueno, també els policies. No apreta ell la pistola, però l'induïx a que vaig al lloc on estava uno que li dispara. Sí, I simplement per ell filmar el moment sí. de la mort. És que és terrible. I poden haver empreses que tenen un comportament psicopàtic, perquè recordo un documental que era les institucions o psicòpates, no? Certes empreses que dona, en tal de guanyar diners, dona tot igual. En tal de pujar les accions... Pot ser que n'hi hagi gent aixina, clar que n'hi ha. No has dit tu, hi ha un 1%, més o menys, segons diuen les estadístiques, pues segurament en les empreses n'hi haurà gent aixina. Clar que n'hi haurà. I alguns diuen que l'origen del capitalisme, no?, és esta forma d'operar que després en el pas del temps se suaviza, però que o se avisa o no. Bueno, res. Un tema terrible. Bueno, pues continuem la setmana que ve, però dir que el cine el 3 de març, no? Sound of Metal, Andrés Amet, dia de l'audició, per una gran pel·lícula, i ja comencem el cinema. I també el Club de Lectura, que tenim la reunió. Bueno, la tenim avui, perquè estem gravant de 4:30 a 5:30, però no la tenim a les 6, comentarem Inés i l'Alegria, ara acabem tot això i anem a comentar el 23 de febrer, que és avui, no anem a pegar cop d'estat, n'hi ha que dir-ho, anem a comentar un llibre que és Inés i l'Alegria. No compliquem més el tema polític, ja tenen prou, alguns ja tenen prou el que tenen. No, ja, pues bueno, també... Nosaltres a llegir, a veure pel·lícules i escoltar bona música. Pues sí. Estarem comentant Inés i l'Alegria, homenatge al Almudena Grandes, primer llibre llibre galdosià, perquè Almudena pues, és molt admiradora de Benito Pérez Galdós, un llibre d'espacios, com se diga, d'una guerra interminable. Sí. El segon també llegirem, El lector de Julio Verne. Sí, també. I, bueno, pues ara tenim un llibre un poc llarg i pesat, no? Massa llarg. Massa llarg. Comenta la invasió del Valle d'Aran, crec que era octubre del 44, quan se va acabar. Bueno, la gent no sabrà, però en ple franquisme i no sabia encara acabar la guerra, uns republicans invadien el Valle... No sabia acabar la guerra mundial, la Segona Guerra Mundial, efectivament. I esperaven que alguns republicans, pensant-se que tenien el recolzament de l'exèrcit aliat, acabar en Hitler, després tocava acabar en Franco, entrar en Espanya i estagueren una mísera setmana dominant alguns pobles, pensant-se que els aliats els ajudarien i la mateixa població espanyola amb desitjos de llibertat... Estarien tots ja esperant els braços oberts. Sí, bueno, ahí teníem la figura de Jesús Monzón, i Carmen de Pedro, i la Passionària, Carrillo... Bueno, la història del Partit Comunista... I del poble de Bossot no van passar. I del poble de Bossot no van passar. Alguna cosa, ahí es van quedar, no? Però, bueno, és una història, un fet històric que recrea Almudena Grandes i és un poc reviure algo que no se sap, no? La invasió del Valle d'Aran per part de la Unió Nacional Espanyola, que era aquesta associació que volia replegar Monzón a... Sí, eren els que estaven exiliats a França. Bueno, però també n'hi havia en Espanya que eren antifranquistes, inclús n'hi havia gent que era de dretes, però mentre eren de dretes d'esquerra o de centre,
simplement antifranquista i derribar el franquisme i després fer unes eleccions democràtiques. Bueno, va fracassar, ho sabem. I bueno, ja pues, Michael Nyman, Edu, ja acabem. Bé, bueno, de adeu, setmana que ve, adeu, setmana que ve més. Així estarem.